Aquí al Pirineu farem una castanyada de puta mare. Ja n'estic tip de criatures disfressades de Halloween tocant la pera. Truco o trato? Què has dit? No ha estat pas jo. Com? Truco o trato? Truco o trato? No pot ser, si estem al puto punt del món! Oh, perdona, com es diu truco o trato en català? No sé, crito confit, sona raro. Anem a lo segur, tu. Truco o trato? Truco o trato? Avisem tothom, corre! Venen els de Halloween! La puta! L'adoro! Salveu els panellets! Si no veuen llum igual se'n van! Venen cap aquí! Jo tinc els collons més plens que un clàssic al Camp Nou! Vull menjar castanyes! I panellets! I beure! Hòstia! Que ens ha caigut el moscatell! La mare que et va parir. Cago en... Doncs, Amb moscatell o sense! no vull disfresses! No vull caramels! Aquí no entra Halloween! Aquí farem castanyada! Sí, senyor! Es fotin les llaminadures pel cul! Panellets forever and ever! Mestre, Què collons passa ara? que ens han deixat els sacs de castanyes al garatge. Merda! Té, les claus del garatge. Què? Jo els distrec i tu agafes les castanyes. Vale. Passats els collons! Que tinc sugus i petaceta! Nona'm! Una merda! Són per mi tots! Tira, que ja hi arribo! Hòstia, m'han vist! Vols castanyes? Té castanyes! On són els caramels? Ja els trobaré!